amoureux du soleil au cœur, quand nous chanterons le temps des cerises sifflera bien mieux le merle moqueur. Mais il est bien court le temps des cerises où l'on s'en va de cueillir en rêvant d'être pendant l'oreille. Cerises d'amour aux robes pareilles, tombant sous la feuille en gouttes de sang. Mais il est bien court le temps des cerises pendant le corail, qu'en cueillant rêvant. Bona tarda, sou molt benvinguts. Estem molt contents que estigueu aquí, ens fa molta il·lusió fer aquest treball i esperem que disfruteu, que gaudiu força dels textos que s'han preparat i de més cosetes. I només recordar que, sisplau, els mòbils que estiguin en mode avió, en silenci, per començar. Esteu preparats? Doncs apa, per aquí també preparats? Ani, quan vulguis. Amb motiu del 80è aniversari del seu naixement, avui us volem oferir un recull d'escrits i entrevistes fetes per la Montserrat Roig. Amb aquesta vetllada pretenem retre merescut homenatge a una de les veus més vibrants, lliures i necessàries de la nostra cultura contemporània. Montserrat Roig i Franci Torra va néixer a Barcelona el 13 de juny de 1946. Tot i que ens va deixar massa aviat, el 10 de novembre de 1991, als 45 anys, el seu llegat continua per a tots aquells que creuen en el poder de la paraula com a eina de transformació i de memòria. Nascuda al cor de l'Eixample barceloní, en una família de forta tradició intel·lectual, la Montserrat va créixer entre llibres per acabar sent una destacada escriptora i periodista catalana, fortament compromesa amb el feminisme, l'antifeixisme i el catalanisme d'esquerres. Militant del PSUC des de 1968, va integrar la seva activitat política amb la creació literària i periodística, destacant per la seva resistència al franquisme, la defensa dels drets de les dones i el seu paper en la recuperació de la memòria històrica. Membre destacat del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona, va participar en la Caputxinada de 1966. Creia en la cultura com l'opció política més revolucionària. Patir la censura i la repressió, com la cancel·lació de programes de televisió per la seva opció política. La seva literatura va néixer amb un propòsit clar: explicar-nos qui som. En el seu primer recull de relats, Molta roba i poc sabó, va iniciar un camí on la dona ocupava el centre de l'escenari. A través de novel·les com Ramona Adeu o la premiada El temps de les cireres, la Montserrat va construir una crònica generacional de la Barcelona del segle XX, havent estat guardonada amb diversos premis. Volem destacar les diferents vessants de la Montserrat Roig, on no només imaginava mons, els investigava. També com a periodista, va ser una pionera de l'entrevista profunda a la televisió i una cronista incansable. També hem trobat suggerents i evocadores frases, algunes de les quals anirem llegint
amb cadascú dels nemes que us anirem oferint. Tot seguit, escoltem un fragment del llibre Molta roba i poc sabó i tan neta que la volen, guardonada amb el Premi Víctor Català l'any 1970. El Liceu era ple de gom a gom. Abans d'entrar-hi, veguérem com una gran multitud s'aglomerava davant la porta principal i maldava per veure tot sense entrebancs de cap mena. Els uns, la majoria suposo que estudiants, cercaven entrades per al quart i cinquè pis, i els altres, mainada i floristes, s'estrenyien embadalits per les berlines i altres coses. Tots plegats arribaren a embussar l'entrada del carrer de Sant Pau. I l'autoritat, que duia damunt la testa un capell amb plomes blanques, amb prou feina s'hi podia contenir tot aquell atapeïment. El papà anava tan elegant que enamorava. Per un instant vaig somiar que jo era la seva parella i que ell m'acomboiava per tal de protegir-me d'algun perill estrany. Vaig somiar tancant els ulls, esclar, i ho vaig arribar a imaginar de debò. El papà duia un frac impecable, petxera blanca emmidonada com una codillassa, coll alt de gairebé 4 dits i una corbata de seda que hi feia llaç. La mamà deliciosa, com ja t'he dit altres vegades, amb el vestit morat i els baixos de mussolina negra i amb la cabellera de color castany de reflexos d'aram. Era tot tan majestàtic, tan de palau, que no me'n sabia venir. Les llotges resplendien pels uiells de les dames i els colors dels seus vestits semblaven fer pampallugues quan movien els ventalls. Els cavallers, encartronats alguns, t'he de confessar que semblaven galls d'indi, es movien amb galanteria al voltant de les senyores. Si em pregunten per què escric en català, se m'acuden 3 raons. Primer, perquè és la meva llengua. Segons, perquè és una llengua literària. I tercer, escric en català perquè em dóna la gana. La Montserrat, en la seva faceta de periodista, va fer un bon grapat d'entrevistes a importants personatges de diferents àmbits. Tot seguit veurem fragments de l'entrevista que li va fer a en Joan Oliver, Pere IV, a Televisió Espanyola, Canal Català, l'any 1978. Hem volgut triar en especial aquesta entrevista pel lligam que tenim amb la filla d'en Joan Oliver, la Sílvia, una de les fundadores del nostre grup de teatre, i també perquè la primera obra representada per nosaltres va ser Ball robat, escrita per ell mateix. Joan Oliver i també Pere IV. Bé, vull començar amb una pregunta molt concreta, que és per què Pere IV? Per què t'has fet dir Pere IV? Sí, això és molt senzill. Hi ha gent que es pensen que aquest pseudònim té un caràcter reial o regi, res d'això. Hi ha qui m'ho escriu amb xifres romanes. Simplement és un pseudònim que jo vaig adoptar fa molts anys, durant la dictadura de Primo de Rivera, quan escrivia un article diari al diari de Sabadell. Per tal que la meva família no s'assabentés de la crítica subreptícia en què jo intentava posar en ridícul el dictador, vaig adoptar aquest pseudònim a base del meu segon nom de baptisme i el fet que jo era el quart fill dels meus pares. Després, durant la guerra, tu publiques Bestiari i La fam, i sobretot La fam sembla una obra de militància, no? O sigui, on retrates l'home
el Samsó és l'home bo. Potser fins i tot és un personatge anarquitzat, idealitzat, etc. Tu, la guerra, com te la vas prendre? Mira, primer de tot he de contestar una cosa que m'has insinuat i que és molt important a la meva vida. És que a mi la guerra em va despetllar. Jo, com m'has preguntat entre línies, no treballava. Jo considerava que no podia treballar perquè tenia totes les necessitats i tots els gustos coberts. Considerava que feia una obra en perjudici dels meus companys que necessitaven els càrrecs que jo podia tenir. I jo només treballava quan em venia de gust. Tu com te'n vas desempallegar a l'exili si no estaves acostumat a treballar? Jo vaig veure la guerra perduda a principis del 37. I com te deia no fa gaire, vaig ser acusat en una reunió pública, vaig ser acusat de feixista i de derrotista. Després, al cap d'un any o dos, em van donar tots la raó. Per mi, les premisses es presentaven d'una manera tan clara que el desembocament era fatal. De totes maneres, per tant, el naufragi, jo vaig naufragar no a l'exili, vaig naufragar aquí. Va naufragar el meu ideal, va naufragar la meva esperança. Vaig veure venir una dictadura fèrrea, naturalment el Franco, d'aquí en teníem unes notícies molt vagues, però sentíem el Keipo Dellano com ens amenaçava cada dia, perquè teníem un espia dintre de l'agrupació d'escriptors, que era un escriptor molt conegut i del qual més m'estimo no recordar-me, perquè encara passa avui per un patriota, que tot el que nosaltres discutíem a l'agrupació d'escriptors, al cap de pocs dies el senyor Keipo Dellano ho deia en un dels seus moments que dedicava a Catalunya, acusant-nos i dient els nostres noms i anunciant-nos que seríem fusellats com a separatistes en el moment de la invasió imminent de les tropes franquistes, de les tropes nacionals a Catalunya. De manera que el naufragi va començar ja abans de l'exili. Jo me'n vaig anar completament desfet, sense gaire esperança, vaig haver de treballar. Primer vaig entrar a l'ambaixada anglesa, a Montreal. Ell es dedicava a fer programes per ràdio. Jo també feia uns programes que em deia Les guerrillas de l'aire. I en aquest programa feia propaganda a favor dels aliats, atacava el Hitler i Mussolini i també se'n permetia, i això va ser per mi un gran alleujament, posar en ridícul el Franco, Doña Carmen i companyia. Feia unes farses que duraven 20 minuts, dels quals només vaig poder salvar una perquè vaig venir, no em vaig atrevir a venir cap aquí a portar aquells textos perquè no, si m'haguessin esculcollat les maletes hauria sigut fatal. Però jo no vaig mai voler-me fer ric com la majoria dels meus amics, com el meu amic Xavier Benguerel, per exemple, que sense renunciar a les seves idees era un home que estava destinat a ser ric i ho va aconseguir. Efectivament, en aquell moment a Amèrica era molt fàcil fer diners, ara ja és difícil, però en aquell moment era el punt just. Tu quan retornes, que retornes relativament aviat, 1940... Així que vaig poder, jo vaig tornar així que vaig poder, i això em va costar renyir-me en Trabal, perquè en Trabal va dir, era d'aquells que deien, o en Franco o jo. Mentre hi hagi Franco, jo no vull anar a Barcelona, perquè no vull anar a Catalunya, perquè això representa una mena de col·laboració. I per què vas tornar tant d'hora? Que t'enyoraves? M'enyorava profundament. Però és curiós, doncs, que tu, que eres un detractor de la societat, que moltes vegades l'has presentat de manera sarcàstica, t'enyoressis. O sigui, això vol dir que al mateix temps ets un home de sentiments i... Explica-ho una mica. Una mica, sí. Jo em vaig agafar com a refugi a la poesia. Jo vaig escriure un llibre, Tercer la tardor, Amèrica. Escrivia articles en castellà, naturalment, a la premsa, a la Nación, a la revista Atenea, que era una revista bastant digna que feien a la Universitat de Santiago. Em vaig ser amic amb molt bona gent, amb gent molt important, que tenien alguna educació francesa, així com en altres països d'Amèrica l'educació nord-americana, els xilens que havien fet una democràcia molt potable
i que ens van donar una lliçó de tolerància, nosaltres que veníem dels odis terribles. És a dir, allà un maçó i un catòlic confraternitzaven i s'entenien i dialogaven tranquil·lament. No? De manera que a nosaltres el fet d'estar a Xile ens va donar una certa confiança. Però jo sempre vaig gravitar cap a la tornada, cap a la tornada. I quan jo vaig decidir tornar era perquè la meva dona, que havia passat al davant, em deia que ja podia tornar sense perill. És a dir, jo fer una quixotada, venir aquí, deixar-me agafar, fer com un grimau. Jo no sóc un heroi, no tinc vocació de màrtir. Total, m'ha costat 2 mesos i mig de presó, tot venir aquí. Tu quan retornes et dediques durant molts anys al teatre, però no solament com a autor teatral, sinó com a director. O sigui, t'interessava participar en el teatre en general. I tu vas dir una frase que gairebé s'ha fet famosa, de que pitjor que no tenir tradició és tenir-la dolenta. Sí. Vas escriure moltes obres que han estat representades i que han tingut... Però en quines condicions? Exacte. Aleshores, el que no sé, m'agradaria que et parlessis una mica de tu, com et veus com a autor teatral i com et veus enfront del teatre català que es fa ara. Jo com a autor teatral em veig com un dramaturg frustrat, esberlat. Jo ho tenia molt ben preparat, jo em havia preparat per ser director i autor i crec que ho hauria aconseguit si haguéssim guanyat la guerra. Al tornar aquí l'espectacle era desolador. Malgrat això vaig escriure 3 o 4 comèdies, es van representar en funció única, naturalment molt bona fe per part dels amateurs, però d'una manera que a mi no em satisfeia pas gens. Jo crec que una comèdia, així com una poesia o una novel·la, és el que és bona o dolenta al moment d'escriure l'última paraula. Una comèdia, si no ha pujat a les taules i no ha estat ben representada, l'autor no pot arribar a ser mai un veritable home de teatre. Les paraules no es poden tancar dins una gàbia, volen soles. Ara seguirem amb un fragment de El temps de les cireres, novel·la guardonada amb el Premi Sant Jordi de novel·la al 1976. L'Encarna, la minyona dels Miralpeix, havia anat a viure amb la Patrícia quan el pis del carrer Bruc havia quedat buit i en Joan Miralpeix se n'havia anat a viure amb el seu fill Lluís i la seva jove, la Sílvia Claret. L'Encarna era una granadina d'ulls i cul grossos i de pitram exuberant. El cabell era negre i tenia els llavis color de sang. L'Encarna era qui manava a casa dels Miralpeix, sobretot d'ençà que la Judit es va ferir. I feia anar tothom ben dret. Quan va sentir el crit de la Patrícia va començar a remugar en veu baixa. La nena ja és aquí. Però continuar rentant els plats del dinar com si no hagués sentit res. Què s'havia cregut la nena? Estar-se tant temps a l'estranger, sola i mig perduda, en lloc de ser a casa per tancar els ulls de la seva mamà, que Déu la tingui a la glòria. Però no va poder aguantar molta estona sense sortir al passadís i tafanejar. Així que es va esbandir les mans arrugades pel lleixiu i se les eixugà amb el davantal mateix. Per l'escletxa que feia a la porta de la cuina va entreveure la figura de la Natàlia d'esquena. I ara? No ha canviat pas, pensava. Alta, el cabell recollit al darrere, una mica escabellada, com sempre. Els pantalons que li estrenyien el cul, botes de pell girada i un jersei trencat de caixmir amb el coll desbocat. Quan l'Encarna va veure la Natàlia de cara, va pensar que tenia la figura jove, però no la cara, clivellada i amb arruguetes, sobretot el solc de sota els ulls, la lividesa dels Miralpeix i a les comissures dels llavis, ha envellit. Però ja tenim l'Encarna i la Natàlia abraçades, una abraçada curta i rodona. Els enormes pits de l'Encarna trontollaven com un carro trepitjant l'empedrat. L'Encarna
tenia sovint fogots, sobretot quan s'emocionava. Jo l'he criada, aquesta fresca. Per tant, la vida com els llibres, com la ciutat on vaig néixer, s'han anat transformant a les seves pàtries. Primer t'ho trobes i després ho esculls. Mai oblidarem el seu rigor als catalans als camps nazis, obra monumental que va rescatar de l'oblit el patiment dels nostres deportats i que li va valdre el prestigiós Premi Crítica Serra d'Or de Literatura i Assaig l'any 1978. Per a ella, fer periodisme era una forma de justícia històrica. Tot seguit passarem a oferir-vos un fragment. A poc, els nostres deportats han deixat de ser homes. Comencen a ser menys que els animals. Un número i prou. Comencen a ser no res. La transformació no és gaire lenta. El paisatge, l'escenari, les comparses, el vestuari, els sons, les llums, el decorat, tot és a punt per la seva metamorfosi. Cada deportat va rebre la sotragada de la primera visió del camp de manera diferent. Cada deportat té la seva història personal per contar. Segons el dia de l'arribada, l'època que passava la pròpia organització del camp, segons si era estiu o hivern, de dia o de nit, segons si era un comboi nombrós o si era un grup reduït. Però tots els deportats han servat un record orent d'aquell primer dia en què s'encaraven amb un univers nou, amb un paisatge que, si l'haguessin vist al cinema, els hi hauria semblat del tot inversemblant. Un paisatge desolat, molt de fred o una calor irresistible, la por al cos, els bràmols dels SS, els lladrucs dels gossos, els cops, les batzegades i, sobretot, el terror de no sortir-ne mai més. Primer els feren formar, els comptaren. Va ser la darrera vegada que els cridarien pel nom, conta en Joan Mestres. A partir d'aleshores tindríem un número que haurien d'aprendre en alemany i dir-lo ben de pressa si no volien rebre les 25 bastonades al cul. En arribar a Mauthausen, ens conta en Francesc Teix, ens van portar de seguida a les dutxes i ens van fer despullar. Vam quedar tal com vam néixer, amb un fred que pelava. Va venir un intèrpret alemany que s'havia apuntat per lluitar voluntari amb Franco. Aquell home ens va engegar un discurs. Sabeu on heu entrat? Això és un camp de tercera categoria. Sabeu què vol dir? Us vull donar un consell d'amic, perquè jo he estat a Espanya i us tinc certa simpatia. Si no voleu morir de qualsevol manera d'aquí a 3 mesos, mireu cap allà. Els focus van il·luminar els fils ferrats. Hi havia tot d'homes atrapats. Enxampats els fils, recargolats. Us ho dic de debò. Suïcideu-vos. És el millor que podeu fer. Si no, morireu d'una altra manera, com els que hi ha per terra. Aleshores, vaig adonar-me que allò que trepitjava i que em pensava que era humitat, era sang. Ens van fer passar a les dutxes. Si t'hi posaves ben bé sota, l'aigua a 90 graus et cremava i et feia unes butllofes enormes. I si te n'apartaves, els bandits s'encarregaven de llançar-te amb les mànegues aigua ben glaçada. Després que l'intèrpret ens havia donat les seves explicacions i ens havia aconsellat l'electrocució, un hongarès que venia amb nosaltres i que havia lluitat amb les brigades internacionals ens va dir: Si us llanceu als fils ferrat, sobretot toqueu un fil positiu i un altre de negatiu, perquè així la mort serà instantània. Si els toqueu amb les dues mans, la vostra mort serà més lenta.
El rossellonès Jaume Arnó ens explica: un cop travessada la porta, els SS desapareixen i els capos s'encarreguen de nosaltres. Aleshores ens agrupen en un gran pati interior pavimentat. Després d'una llarga estona d'espera, ens fan baixar al soterrani d'un gran edifici i ens deixen en una sala de sostre baix, on fa molta calor. Tots ens despullem i ens fan posar dalt d'un tamboret, on ens afaiten de dalt a baix. A continuació ens tallen els cabells al zero, amb una màquina i després amb una navalla, i ens deixen només una ratlla de cabells de 4 centímetres al mig del crani. Aquesta mesura era a fi de reconèixer els deportats entre la població civil, si algú intentava evadir-se. Tot seguit, continua en Jaume Arnó, ens llencen sota una dutxa adés bullent, adés glaçada. Ben molls, ens fan sortir i ens donen una camisa, uns pantalons i uns esclops, sense tenir en compte les talles. Crec en l'esperança, perquè només ella construeix el futur. No podem parlar de la Montserrat Roig sense parlar de feminisme. Va ser una dona valenta que va lluitar per l'emancipació femenina quan no era gens fàcil fer-ho. El seu feminisme no era teòric, era vital. Escrivia per demostrar que les dones existien, que tenien passat, desitjos i sobretot veu pròpia. Roig va defensar la igualtat, l'autonomia de les dones i l'escriptura en femení per visibilitzar veus oblidades. A continuació, uns fragments del llibre Digues que m'estimes encara que sigui mentida, publicat l'any 1991. Sentim un gran plaer quan mentim, quan fem la mentida creïble, quan seduïm l'altre, que potser sap que mentim i que ens està demanant que continuem mentint. Digues que m'estimes, encara que sigui mentida, li va demanar Johnny Guitar a Joan Crawford. I ella li va contestar que l'estimava, encara que fos mentida. Però mentre mentia li deia la veritat. La mentida, és a dir, la literatura, és una droga. I, si ens falta, anem una mica penjats. Una vegada, un crític literari que m'ha fet de pare i que coneixen fins i tot a l'estranger em va dir: Montserrat, em temo que mai no seràs una bona escriptora. No et drogues, no estàs alcoholitzada i em sembla que no ets ni lesbiana. La literatura és paraula, però no n'hi ha prou. La queixa no és ofici, el lament no és llibertat. Doris Lessing va escriure en el pròleg del Quadern Daurat: allò que unes dones es diuen les unes a les altres, tot rondinant a la cuina, tot queixant-se o bé xafardejant, o allò que bendecien amb el seu masoquisme, és sovint la darrera cosa que preferirien en veu alta. Un home les podia sentir. Si avui la dona ja no ha de ser monja per escriure, ni bruixa per ser autònoma i acabar cremada a la foguera, ni home per ser llegida, el cert és que encara confonem la societat literària amb la literatura, els crítics i els universitaris amb els lectors i les lectores, i ens planyem que no ens facin cas. Un dels errors que pot cometre una escriptora és pidolar un lloc als mausoleus esmentats, perquè aleshores tot reclam es fa des del segon sexe, des de l'assumpció de ser l'altre. L'escriptura i el llenguatge es fan des del jo. Si és així, la dona que escriu ja no demana perdó per ficar-se on no la demanen. És escriptora i genuïna. La cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. La relació de Montserrat Roig amb el teatre va ser profunda, tot i que sovint quedà eclipsada per la seva faceta de novel·lista i periodista. L'obra Reivindicació de la senyora Clito Mestres, publicada l'any 1991,
és un monòleg tragicòmic estrenat al Teatre Romea el mateix any, poc abans de la seva mort. L'obra, escrita per la seva germana, l'actriu Glòria Roig, utilitza el mite de Clitemnestra per reflexionar sobre la identitat femenina i la memòria. Començarem amb un retall del pròleg de Josep Maria Benet i Jornet. Montserrat Roig va escriure aquest monòleg pensant sempre en la seva germana Glòria, actriu a qui després de dedicar-se durant molts anys al doblatge i a la televisió, venia de gust recuperar els seus orígens teatrals. Suposo que deu ser aquest un dels motius pels quals el text és ple de referències autobiogràfiques i familiars. Després de tants anys oficiant com a narradora i com a periodista, va arribar a expressar-se per un moment en un gènere al que s'havia sentit lligada, de moltes maneres i a través de molts efectes. En morir, tota una obra va quedar interrompuda. Seria inútil pretendre que havia donat ja el millor de la seva capacitat d'escriptora i que almenys, en aquest sentit, podíem consolar-nos. Era una dona en la maduresa de la seva vida intel·lectual i, malgrat els èxits obtinguts, just començava a sentir-se més o menys segura de si mateixa. Van perdre, quan va morir, tota la culminació d'un procés creatiu, un procés que hauria inclòs, per exemple, nous textos de teatre. Estem contents amb el que ella ens ha deixat, però trobarem a faltar el que amb ella se n'ha anat. Que difícil fer d'aquesta dona la Clitemnestra. Però la Sofia m'ha dit que ho puc fer. Esclar que ella és jove. Quan va venir a casa ja em va dir: no vas fer d'Electra quan eres jove? Esclar que vaig fer d'Electra, però fa tants anys d'això. I la Sofia no sap que jo vaig fer d'Electra, perquè la Carmeta Sorribes, que sempre feia els primers papers, es va posar malalta de sobte. Era una bleda, la Carmeta. Encara ho és. Però dalt de l'escenari es convertia en una bruixa. Era capaç de produir mal d'estómac al públic. Era una actriu de debò. Ara fa de relacions públiques. Me la vaig trobar poc després que jo havia tornat d'Alemanya. «Ei, Clito!», em va cridar al mig del carrer Mallorca. Jo sortia de cal metge amb la mamà. «Ei, Clito, que no em coneixes?». La vaig haver de mirar 2 vegades. S'havia engreixat i feia cara de satisfeta. Però duia un vestit jaqueta boníssim. «Ei, Clito, que no em coneixes?». I es va acostar i muà. «No has canviat pas», em va dir. Això és la primera cosa que dius a una persona després que fa 20 anys que no l'has vista. No has canviat pas. I t'ho diuen mentre et repassen de dalt a baix. És una manera de dir-te: estic contenta perquè veig que has envellit com tothom. Després del muà, em va fer saber que ara feia de relacions públiques. Ara faig de public relations en una empresa de motos japoneses. Recordes quan feien teatre per aquests mons de Déu? Doncs mira, ens serveix de molt. Has d'estar sempre meravellosa, fantàstica. Sí, s'ha engreixat. Però diria que s'ha fet alguna cosa a la cara, no sé. Té més de 50 anys, és més gran que jo. Vaig robar, sí, el paper d'Electra a la tolla de la Carmeta Sorribes. Estàvem de bolos i ella s'havia refredat una mica. Encara ho recordo. Es mocava sovint, estava tan ridícula. I vam anar a raure a aquell hotel de mala mort, a Berga, i feia un fred que pelava. Anaves pel carrer i tot era boira. Vaig sortir de l'hotel i em vaig perdre entre la boira, i només veia els xiprers, negríssims, retallats com si fossin de paper, i els murs de les cases. Estava perduda per aquells carrerons i em vaig dir: aquest paper ha de ser per mi. Et tornes molt valenta entre la boira. És com quan ets petita i tanques els ulls i penses que no et veu ningú.
Vaig tornar, doncs, a l'hotel, una pensió de mala mort, i em vaig ficar a l'habitació. La Carmeta ja dormia, roncava, tenia el nas ben carregat, i vaig obrir la finestra. Vaig deixar tota la nit la finestra oberta. Al davant, només la boira, com un somni. L'endemà, la Carmeta estava afònica, no se la sentia gens, i mira que feia esforços. Plorava mentre deia, amb la il·lusió que tenia jo fent d'Electra. Jo vaig fer d'Electra. Hi havia 4 gats al teatre, però va ser un èxit. I des d'aleshores jo era sempre l'Electra, perquè la Carmeta va deixar la companyia. Una vegada em van omplir el camerino de flors i va venir l'alcalde del poble. I la senyora de l'alcalde va dir, ai, jo tinc un cor sensible, sap? I vostè m'ha emocionat tant. M'agradava fer d'Electra. L'escriptura és l'única droga que no et mata, encara que et faci malaltir. Quan va fer 25 anys de la mort de Montserrat Roig, com a homenatge i reivindicació d'una autora necessària, a la revista 14, cada setmana, recuperaren un article de l'escriptora. A continuació, us en llegirem un parell que ens han semblat interessants. El primer, La ciutat i els nens, publicat a la Guia de l'Ocio, del 30 de març de 1981. Els detectius de la nova psicologia busquen culpables amb la lupa de la mala consciència. Els nens de ciutat són una mena de nou producte que creix com els tomàquets dins d'una llauna de conserva. Quan un nen de ciutat es comporta de forma violenta a l'escola, els mestres culpen la família i els pares desconfien dels mestres mentre els psicòlegs teoritzen. Si un nen és massa inquiet, potser la culpa deu ser de la mare, que viu separada. Si aquell és massa retret, caldrà buscar la causa en una tieta bòrnia. Si una nena té por a la nit, és perquè pateix complex de castració. I s'organitzen simpòsiums, xerrades, congressos sobre aquesta nova classe de nens. Els capellans dictaminen i fan metàfores d'una família que ja no existeix. Els detectius de la nova psicologia, més antiga que les cavernes, busquen culpables amb la lupa de la mala consciència. Però és que els nens de la ciutat ja han deixat de ser éssers en creixement, que descobreixen el món a poc i a través dels seus propis ulls. Ja no són aquella barreja innocenta i crueltat que veien reflectiva en la naturalesa. Els nens de ciutat viuen entaforats en caus d'escassos metres quadrats. Caminen de la casa presó a l'escola presó. I els espais lliures es redueixen a la contínua agressivitat dels autobusos i els cotxes. Màquines que maten molt més que un escorpí sota una pedra o que la fondàgia d'un glob d'aigua gelada. Els carrers de la ciutat han deixat de ser escenaris de tota mena d'aventures. L'aire que respiren és merda. I envoltats de cotofuix moral, els nens de ciutat viuen espantats per la por dels grans. No saben que existeix el sol i la lluna, les diverses estacions i els primers brots primaverals. Quan els nens eren els amos del carrer i feien gambarrades innocents, no existia l'anomenat complex d'Èdip i la mare era un element més en el paisatge humà del nen. Avui l'han convertida en una mena d'immaculada concepció laica i damunt d'ella hi recauen tots els anatemes. A més de fer d'armari i de penjar robes, la mare ha de ser una enciclopèdia vivent, disposada sempre a contestar amb el més meravellós dels somriures i una excel·lent equanimitat tots els conflictes de l'existència. La cultura ha deixat de ser l'aire que respira. Els nens són elements subversius dins les nostres ciutats i tenen una batalla per guanyar, la batalla del carrer. La democràcia no s'aprèn al Parlament,
sinó a casa. Ser demòcrata no és una actitud política, és una actitud davant la vida. A continuació, us llegirem el segon article que porta per títol La Rebella, publicat a la Guia de l'Ocio el 18 de juny de 1979. Potser els nostres fills recuperaran l'alegria de viure que tenien els nostres avis. Ara tornen les revetlles. L'orquestra Plateria posarà dins el nostre estómac el buit especial de la nostàlgia. Els fanalets als terrats de Barcelona. Els nostres cancans emmidonats per la mamà. La sangria, el noi de coll escanyolit que ens va abraçar una nit de Sant Joan. Tornaran a sonar els xa-xa-xa, el twist, el rock and roll i els boleros. Ens amuntegarem al poble espanyol i suarem entre la nova quitxalla, que vostè ja està tipa de fer l'amor. I també deu anar tipa de sentir-nos dir com nosaltres, quan teníem els seus anys, passàvem molta gana de fer l'amor. Potser, si el senyor Batlle ho permet, hi hauria fogueres pels carrers i veurem com s'escorrimen els mobles de la tieta que fa anys que els cucs se la mengen al cementiri nou. Veurem coets, serpentines, confeti, espantasogres i petards que llampagaran com espurnes a les cames de les dones porugues. Hi haurà festes, festetes, festasses. Hi haurà embalats i discos que se sentiran per tot arreu. Hi haurà sobretot aquest tossut voluntarisme estrany i qui sap estèril que ens fa tornar a creure en la rebella de Sant Joan i de Sant Pere, en els balls, els crits i les matinades de Montjuïc. Les cares intentaran de fer pam i pipa i els ulls somriuran com si ara anés a debò. Però continuarà subterrani el problema que arrosseguen des de fa temps. Les festes han perdut l'espontaneïtat, reivindiquen les coses concretes i no saben com omplir de les mans. Parlem d'afecte, de gresca, de retrobar el nostre cos i continuem sent fills de la teoria i de la voluntat. Però tant se val. Cal conservar les revetlles, les fogueres, els coets. Potser els nostres fills recuperaran l'alegria de viure que tenien els nostres avis quan passaven gana. Potser. Però encara no havien après a empassar-se les penes amb molinecs ni tenien una crols que els feia creure que la felicitat existeix. I no és que les festes, les rebelles i els embalats et portin la felicitat, no. Però són sàvies mesures que els antics inventaren perquè la sang fos renovada al mateix aire que la naturalesa i perquè sentissis fluir el teu sexe i les teves arrels enmig del desori i la disbauxa, sense teories ni conceptes. Els racionalistes d'abans avui ens dictaminen que cal anar a la rebella i fruir-la, però ells s'ho continuaran mirant, com si fos un aparador, i observaran els que se la passen bé com si fossin micos dignes d'estudi. De l'ofici d'escriure m'he considerat una aprenenta. Ajuda a viure, que potser és l'afer més important. Tot i ser coneguda principalment per la seva narrativa i assaig feminista, també va conrear la poesia. La seva obra poètica, sovint marcada per la memòria, el compromís social, la crua realitat de la guerra i la condició femenina, inclou peces emotives com la que llegirem a continuació i que porta per títol Mort a Ravensbrück. El camp era un glob de nit, lluny de tot i entre carenes. La
Carme s'està morint. El seu plany es perd per sempre. El camp era un glob de nit, al nord fum, vers el sud cendres. Així jo no vull morir, lluny els cels i les arbredes. La coloma que la sent, a poc s'hi arrossega. Diu mentre l'estreny ben fort, dolços mots a cau d'orella. El camp era un glob de nit, lluny de tot i entre carenes. Lluny de tot i entre carenes. Lluny, lluny. Escriure en català és una afirmació de supervivència. Són ganes d'existir privadament i col·lectivament. El 9 d'abril de 1988, només 3 anys abans de la seva prematura mort, es va emetre l'entrevista de Josep Maria Espinàs a Montserrat Roig, dins del programa Identitats, de TV3. La perfecció la busques tu? Doncs jo voldria, si t'he de ser sincera, jo voldria almenys poder-me morir i escriure una frase perfecta. Encara que fos una frase. Ja no dic una pàgina, ja no dic un llibre, que no. Que això és impossible, perquè les fem nosaltres, perquè no som perfectes. Però sí, m'agradaria. O sigui, buscar-la, però també acceptant la imperfecció. Oh, esclar, esclar. Això és el que et fa més humà. I tant. Hi ha una altra frase, una segona. Ui, no, perdona, és l'última. Vull llegir l'epíleg que diu: sé que em traurà de casa on visc com si ja fos morta. Em voldrà com si jo acabés de néixer. Em fa una gran impressió aquestes frases, perquè sé que em traurà de casa com si ja fos morta. Jo sé que tu no ho dius això, però que tu ho sents molt viva. Et sents molt viva en aquest moment. Sí, la narradora, que no sóc jo, és una persona molt lligada amb una generació. La generació dels 60, la famosa generació dels 60, que es van curar a l'utopia. I una mica lligant amb el que tu em deies dels grans i els joves, que a mi em fa una mica la sensació que en aquest moment tinc contemporanis meus, generacionalment, que tenen una nostàlgia tan terrible, tan ferotge, de l'utopia que havien somiat quan eren joves, que són incapaços de viure, i de viure ara, no? Que jo no vull dir que s'hagi de reivindicar el viure el present pel present, però que sí que... Però podries tornar a néixer tu? No, no. El que passa és que jo crec que, com deia aquell poema del Salvat Papasseit tan bonic, no necessitem morir per tornar a néixer. Jo crec que naixem i morim moltes vegades al llarg d'una vida. Que almenys a mi m'ho sembla, no? Que hi ha moments en què sembla que tot s'ha acabat i que la vida és repetició i és la pel·lícula que t'ensenyen una vegada i de sobte tornes a néixer. Que hi ha gent que no. Hi ha gent que viu tota la vida com si fos mort. I en canvi hi ha gent que no. Al contrari, que va vivint però morint-se al mateix temps i que torna. És una mica com l'au fènix, no? Jo sé que tu ets capaç de tornar a néixer cada dia, ajudant-te amb el «Ai, senyor!» que deies. Però ets capaç de tornar a néixer cada dia. I a més, he de felicitar-te pel teu desig. Si hi ha un acte d'amor,
Aquesta és la memòria. Montserrat Roig ens va ensenyar que escriure és un acte d'amor i un acte de ràbia. Avui, el millor homenatge que li podem retre no és només recordar-la, sinó llegir-la. Seguir el seu exemple de curiositat infinita i de compromís amb la veritat. Perquè mentre les seves paraules segueixin vives entre nosaltres, el temps de les cireres no s'acabarà mai. Per ordre de l'alcalde es fa saber tothom que una fera ferotge tot ens fa escapar. Es prega les senyores, comprem forts aliments i no surten de casa fins que torni el bon temps. Tot el que tinga cotxe que fot al camp corrents i se'n vaig a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega fent ús dels seus poders de la fera ferotge, deixar-la sense dents. El que això no compleixca, que no es queixe després, i si per culpa la fera ell rep algun turment. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret, que em vaig trobar aquell dia la fera en el carrer. Tremolant i mig mort, ai, Déu, la fera, que en veure'm tan fotut em va dir molt clavera. Xicot, per què tremoles? Jo no te menjaré. I doncs per què t'escapes del lloc on tens marcat? Vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita, jo necessito espai. Els guàrdies que la veuen la volen atacar. La fera és defensa, no la deixem parlar. Com som molts i ella sola, no pot qui me l'estoven, i emprenyats per la feina a la gàbia me la tornen. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que la fera ferotge ja no ens treurà la son. I gràcies a la força no ha passat res de nou. Tot és normal i maco i el poble resta en pau. No hi ha res com un còctel que els homes faci obrir la gana, tant per menjar com estimar, no sé què minut i salat. Per fer un còctel ben fet estira dintre el pot, un tres quinzat de gel i un pren molt d'alcohol, es tapa el cap després s'agafa el Ai, gràcies. Gràcies, moltes gràcies. Bé, dues coses. Dues coses. Primera, que abans m'he descuidat, que al programa hi ha una companya, l'Alba, que m'ha trucat, avui ens ha trucat, que estava malalta i que no podia fer l'entrevista amb el Joan. I llavors per això està la Rosa, però no ho he dit, que veureu que està al programa i no ha sortit. I després agrair, veieu la feina que han fet, els que estem aquí dalt, però hi ha gent del grup que no està aquí dalt, que està a baix, que va començar d'un inici també, la Montse, Mònica, per circumstàncies ho van deixar, i des de, bueno, és un treball d'equip, vull dir, des de les companyes que venen a vendre entrades, els que fan difusió, que no estan aquí però estan, i agrair a tots la feina.